El divendres 11 de novembre a les 8 del vespre es va celebrar el ple ordinari municipal del mes de novembre, amb l'assistència de tots els 11 regidors. Per motius personals i en moments diferents, primer el senyor Llop i més tard la senyora Guillem van deixar la sala de plens. Bé, bona tarda a tothom. Comencem aquest ple ordinari corresponent al mes de novembre. Hi ha 11 punts, pregs i preguntes. És un ple d'aquests que pot arribar a ser força llarg. Pregaríem amb la mesura sense escatimar explicacions i sense escatimar tot el que calgui, però sí intentar ser el més millors possibles amb totes les exposicions. Com és habitual, el primer punt del dia va ser l'aprovació d'actes anteriors. Nosaltres, en principi, estem d'acord amb tot el contingut. L'única cosa és que hi ha una part de les intervencions sobre el tema del procés zoològic que es va fer, que diu exactament, el seu PDB diu que és una fal·làcia dir que cal aprovar els pressupostos, ja que realment si es vol destinar diners es pot fer una modificació del pressupost. Nosaltres aquí vam fer un comentari, una exposició, amb el sentit, diu, per tant es tracta de voluntat política i es posa un exemple que el pressupost de l'any 2015 per la Secretaria d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya era de 14 a 15 milions d'euros i el 2016 està de 450 milions d'euros. Per tant, queda clar la voluntat política del govern de la Generalitat de Catalunya. Això no està recollit, per tant, pregaria al seu secretari que ho fessi. De les preguntes que va fer el grup municipal, a la pregunta N, la senyora Judit Guillem demana el horari del bar del poliesportiu i del camp de futbol, que no menciona, perquè ja han dit que s'han fet festes o no, fa aquest comentari. Després, el senyor Vallaneda pregunta sobre els decrets, que hi ha salts de números i després la contestació del secretari no hi surt. I doncs que hi ha tantes coses que realment que les haurem de redactar i passar-les, no? Després també pregunto sobre els cartells del municipi i llavors aquí diu que el senyor Cortés diu que els cartells de comerç s'estan treballant i el que va dir en breu va ser que no eren prioritaris. Després vaig preguntar sobre les autoritzacions de la rebetlla i de l'ocupació de llar pública i la contestació va ser que eren per les peticions dels veïns. No recordo que fos així, però bueno, fins aquí hem pogut revisar-la, no hem tingut més temps material per poder-la revisar. Doncs fem això, si cas enviem per correu electrònic aquestes modificacions, intentarem incorporar. De totes maneres, el que sí que també considero és que clar, si agafem el vídeo i tot el que diem ho volem transcriure, és una mica el que en un moment determinat vam considerar que potser el vídeo es podia adjuntar dintre de la documentació del ple, el senyor secretari va dir que era possible, i no tenir tanta feina de tenir que transcriure perquè tothom voldrà dir, si ha vist el ple i ha vist la gravació, escolta, jo vaig dir això, i estem entrant en una dinàmica que pot ser una mica complicada a l'hora de fer això. Passem doncs a aquest tema que es queda sobre la taula i passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la donació de compte al ple del decret 566/16 que aprova la liquidació del pressupost municipal per a l'exercici 2016. El senyor secretari farà la lectura de la disposició, però bàsicament aquest document, la liquidació, és el resultat dels ingressos i de les despeses de l'exercici 2015. El senyor secretari fa un informe i aquest informe és per decret que s'aprova i simplement avui es dona compte d'aquest decret. Sí, nosaltres hem vist per la informació que se'ns ha passat que l'Ajuntament disposa d'un sistema informàtic de protecció de dades de les persones que estan inscrites en el registre. La pregunta concreta és si aquest que es posarà en solfa, que es posarà en marxa, estarà, diguéssim, interrelacionat o coordinat amb l'altre, o és una separata, o és com, diguéssim, dos elements diferents, i a veure si pot haver alguna explicació en aquest sentit. Bé, això és un fitxer que està relacionat, vinculat amb aquesta aplicació. És independent d'altres fitxers, el que passa que sí que aquest fitxer forma part de tot un registre que fins i tot es pot
accedir a informació d'altres fitxers que treballin amb aquest tipus de dispositiu. Per dir que hi votarem favorablement, com no pot ser d'altra manera, i a més tot el que tingui a veure amb la protecció de dades crec que ho hem de vetllar, i aprofitem per fer un prec en el sentit que els regidors del consistori tenim uns deures molt importants de confidencialitat i que, per tant, aquest fitxer de protecció de dades no pot ser utilitzat en cap moment com a excusa per no donar les informacions rellevants i amb les dades als regidors que tenim precisament per raó de la nostra legitimitat pel fet de ser electes un especial deure de cura amb les dades. Doncs, si no hi ha cap més aportació al respecte, aquí sí que hem de votar, que és la proposta d'acord de creació del fitxer de dades de caràcter personal, el DRAC, de dispositiu de recursos per a agents. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la proposta 3, que és el catàleg de camins municipals, en la seva aprovació inicial. Bé, aquesta proposta d'aprovació del catàleg de camins, això neix per la realitat que viu La Palma. La Palma som un municipi petit de 5,5 quilòmetres quadrats, que el 85% és coberta forestal o vegetal, per tant, 15% només de sòl urbanitzat. Això, i amb la demarcació que estem al final, a la part final de la Serra de l'Ordal, converteix La Palma en un poble en el que hi ha una xarxa de camins i caminets que envolten aquestes muntanyes. A partir d'aquí, amb la voluntat de recollir, ordenar i processar de la manera més adequada tota aquesta informació dels camins, es va demanar a la Diputació amb la línia de subvencions que dona el fet d'aconseguir aquest catàleg de camins. Avui el que fem és portar aquest catàleg a aprovació. Aquesta aprovació també ens és indispensable per futurs projectes per saber la titularitat o el domini públic d'aquests camins. Però això és una segona fase, però sí que per aquesta segona fase és indispensable l'aprovació inicial. Doncs vinga, anem a aprovar la proposta d'acord d'aprovació inicial del catàleg de camins municipals del Palma Cervelló. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El cinquè punt del ple va ser una moció en relació a la declaració institucional d'entitats i ens locals sobre la resposta a les situacions de pobresa energètica. Bàsicament això neix del primer Congrés Català de Pobresa Energètica que recentment, el 3 de novembre, es va dur a terme a Sabadell i en el que es van posar sobre la taula tota una sèrie de problemàtiques, de circumstàncies i de possibles solucions que tots els ajuntaments, amb les seves possibilitats, i sent els ajuntaments l'administració local més propera a les necessitats dels ciutadans, hem anat construint, o el món local ha anat construint o ha anat inventant per tal de tirar endavant aquestes propostes. Amb tot això es va fer la declaració institucional, que aquí val la pena dir que tots els grups, per això diem declaració institucional de l'Ajuntament de La Palma, que tots els grups, si no hi ha una sorpresa per cap banda, tots els grups estaven d'acord en tirar endavant aquesta declaració. Per tot això demanem la màxima implicació de totes les administracions catalanes, les entitats i els col·lectius socials per actuar preventivament contra la pobresa energètica. I reclamem que l'Estat espanyol reguli la protecció dels consumidors vulnerables tal com li exigeix les directrius europees relatives al mercat intern de l'electricitat i del gas respectivament. Que no suprimeixi cap normativa a favor de la lluita contra la pobresa energètica, que la Generalitat continuï desplegant els procediments pendents de la matèria, incloent mesures que agilitzin els protocols d'actuació, establint convenis amb les companyies subministradores d'aplicació en tot el territori i assignant els recursos econòmics necessaris que estableixi la normativa. Que les empreses subministradores es comprometin a garantir l'accés de subministraments bàsics a tota la població
i la corresponsabilitzin en la lluita contra la pobresa energètica, d'acord amb la llei establerta. Que les institucions públiques dotin de recursos que facin possible una acció pública preventiva en l'àmbit de la pobresa energètica, que s'elabori una diagnosi real de la situació que permeti acotar el perfil socioeconòmic de les persones afectades, millorar la qualitat de les dades primàries sobre pobresa energètica, identificar més detalladament les accions de causa-efecte de la pobresa energètica per tal d'avançar en el diagnòstic dels casos de pobresa energètica. Una pregunta, això és declaració institucional? Sí. Declaració institucional, oi? En principi és declaració institucional que tots Votari. hi estem d'acord, però bueno, sí, no votem, sí. Doncs, ho deixem que tots els grups estan d'acord amb aquesta declaració, per tant tots donem suport a aquesta declaració. Doncs passem al següent punt de l'ordre del dia, que també és una declaració amb les mateixes condicions més o menys que aquesta, que és la moció sobre la declaració institucional de les ciutats defensores dels drets humans. L'impuls i la promoció dels drets humans és una de les finalitats del Consell Metropolità de Cooperació Internacional pel Desenvolupament de l'Àrea Metropolitana, d'acord amb el seu reglament de funcionament aprovat al Consell Metropolità del 8 de maig del 2012. I la defensa dels drets humans és un dels principis transversals del Pla Director de Cooperació del Desenvolupament de l'Àrea el període 2013-2016, en consonància amb la Llei Catalana de Cooperació. En data 26 de juliol de 2016 es va signar un conveni de col·laboració entre l'àrea metropolitana i l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat per portar a terme un projecte anomenat Ciutats Defensores dels Drets Humans amb la seva quarta edició, el qual com a objectiu té donar a conèixer la feina dels defensors i defensores dels drets humans, ajudant a conscienciar la ciutadania dels municipis metropolitans participant sobre la necessitat d'integrar la defensa dels drets humans a la nostra tasca quotidiana. Enguany, l'arribada sostinguda de persones refugiades al continent europeu ha posat de relleu la tensió que hi ha entre el discurs retòric i l'efectiu respecte i aplicació d'aquests principis. Els conflictes armats, les persecucions per motius de raça, religió, nacionalitat, pertinença a un grup determinat social o opinions polítiques i a la passivitat de la comunitat internacional vulneren els drets humans i en particular el dret a la pau. Les persones que fugen de conflictes i persecucions i que cerquen protecció a Europa es troben davant de greus dificultats per accedir a un altre dret humà, que és el dret de l'asil. I davant de la manca de resposta per part de governs i alguns sectors socials i polítics, així mateix els drets d'aquestes persones són especialment menystinguts en assentaments fronterers. En aquest context, les ciutats que participem en aquest projecte de ciutats defensores dels drets humans posem en valor la tasca dels defensors i defensores dels drets humans en la lluita pel dret a la pau, del dret d'asil, drets de les minories i de les llibertats fonamentals. El punt 7è va tractar d'una moció sobre la defensa de l'autonomia municipal. El senyor Bellvei farà l'explicació de la moció. Bé, aquesta moció es va presentar arrel dels esdeveniments que van succeir el passat 12 d'octubre i com a suport a l'Ajuntament de Badalona. Perdoneu que us llegeixi avui, en comptes d'una explicació més que res, perquè la base de la moció és jurídica i no voldria saltar-me algun article o confondre'l. Per tant, si no tenen inconvenient, faré una lectura, encara que no és la manera habitual en què aquest regidor s'expressa aquí en aquesta sala. Exposem els diferents atesos. El primer d'ells, que l'aprovació de la llei 27/2013 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local ha significat la modificació i vulneració de l'actual model territorial de Catalunya, afectant greument l'autonomia local. Atès que l'article 160 de l'Estatut de Catalunya dictamina que correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria de règim local, l'esmentada llei suposa una invasió total de l'Estat espanyol a les competències de la Generalitat de Catalunya. Atès que la Carta Europea d'Autonomia Local, ratificada per Espanya el 20 de gener de 1988, estableix que els ens locals són un dels principals fonaments de la democràcia, ja que és en aquest nivell territorial en el que el dret de la ciutadania a participar en les polítiques públiques pot ser exercit més directament i per tal que això es faci efectiu és necessari que els ajuntaments tinguin competències efectives. A més, pels països signants de la Carta de Defensa i Enfortiment de l'Autonomia Local,
representen una contribució essencial a la construcció d'Europa i això suposa l'existència d'ens locals dotats d'òrgans de decisió democràticament constituïts que es beneficien d'una àmplia autonomia i de competències. Atès que la tan invocada Constitució espanyola reconeix en el seu article 137 i 140 l'autonomia de los entes locales, atès que la llei de bases de règim local en el seu article 4 estableix que corresponen en tot cas als municipis, les províncies i les illes les potestats reglamentàries i d'autoorganització, així com la potestat de programació o planificació, atès que s'ha produït una nova ingerència a l'autonomia municipal, en aquest cas a la de l'Ajuntament de Badalona, protagonitzada per el Gobierno d'Espanya, mitjançant la instrumentalització partidista de la delegació del Gobierno en Catalunya i del Poder Judicial que dicta mesures cautelaríssimes inèditas parte, atès que el govern espanyol té molt interès en evitar que sigui des dels ajuntaments des d'on s'impulsi les noves relacions entre Catalunya i Espanya i per evitar-ho judicialitza les decisions polítiques que adoptin els ajuntaments de Catalunya, sol·licitem, recollint l'exposat anteriorment, proposar al ple de l'Ajuntament d'aquesta corporació l'adopció dels següents acords. Primer, que el ple de l'Ajuntament de la Palma de Cervelló manifesti el seu total rebuig a la judicialització dels acords polítics que prenguin els ajuntaments de Catalunya i a la vulneració de l'autonomia local. Segon, reclamar al govern de l'estat espanyol que deixi d'utilitzar partidistament les institucions de l'Estat d'Espanya i d'instrumentalitzar el poder judicial. Tercer, instar al govern de la Generalitat de Catalunya que esmerci tots els esforços necessaris i que utilitzi tots els recursos jurídics disponibles en defensa de l'autonomia dels ajuntaments de Catalunya front a la bel·ligerància del Gobierno d'Espanya. Quart, traslladar aquest acord a l'Ajuntament de Badalona i a la seva alcaldessa per mostrar-los la solidaritat de la vila de la Palma de Cervelló. I cinquè i últim, traslladar aquest acord al govern de la Generalitat de Catalunya, a tots els grups parlamentaris del Congrés de Diputats, així com al president del govern de l'Estat espanyol. Bé, posicionament del vot, senyor Ardoi. Sí, simplement un comentari molt ràpid. Ens congratulem que finalment puguem votar a favor d'aquesta moció perquè es va conduir una mica redactat per part del ponent, per part de l'Enric, i per tant votem a favor. Crec que ha estat un esforç per totes les parts per poder fer-ho. Des del Partit Demòcrata? No? Doncs posem a votació aquesta moció sobre la defensa de l'autonomia municipal presentada per Esquerra Republicana però consensuada o treballada conjuntament amb el Partit dels Socialistes, el Partit Demòcrata i la Palma Sempre. Vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat. Passem a la següent moció, que és el punt número 8, que és la moció de suport al referèndum, al procés constituent i als ens locals i electes investigats per processos relacionats amb la sobirania. Aquest també ha sigut una moció que també és un refregit, amb el bon sentit de la paraula, d'una sèrie de mocions. Hem intentat també trobar-li aquest punt que tothom es trobi còmode i espero que el vot sigui favorable per part de tots. Aquesta moció parla sobre el suport al referèndum, al procés constituent i els ens locals i electes investigats pels processos relacionats amb la sobirania. A veure, nosaltres votarem en contra d'aquesta moció perquè és el que analitzem en tot el tema sobiranista, l'independència monetària. A veure, potser amb aquesta moció que segurament s'aprovarà en aquest moment, m'agradaria comentar alguns punts, potser una mica fent esmenta del contingut concret. El punt 1 i 2 de la moció, evidentment, nosaltres quan vam estar a l'Ajuntament per primera vegada, vam dir a l'equip de govern que nosaltres aparcàvem de forma
unilateral i amb la millor voluntat el tema de independència, perquè si no aquest tema segurament s'encallaria moltes coses. A la vista d'aquesta situació i els diferents acords que s'han pres fins al dia d'avui i que segurament vindran darrere aquest mes encara, nosaltres hauríem de reprendre i reconsiderar aquesta situació per part nostra. A veure, la nostra posició com a grup municipal PSC de la Palma de Cervelló és de la primera moció sobre el procés sobiranista que de forma sistemàtica diferents grups municipals s'estan presentant per la independència i fora de la llei constitucional sempre ha estat la mateixa. No aquest procés i sí la reforma de la Constitució i el model territorial d'estat federal europeu. Reiteradament se'ns està qüestionant i presentant mocions de la mateixa línia. Nosaltres, en aquest sentit, manifestem el nostre rebuig a aquesta proposta, perquè és inviable sense un mínim acord entre el govern de Catalunya i l'estat espanyol. També, per últim, hem manifestat que estem en contra que es judicialitzi l'actual situació política. Però també ho estem que des de les institucions catalanes i els seus màxims responsables polítics no siguin conseqüents a l'hora de complir i fer complir les lleis. En cas contrari, no poden eximir-se de la seva responsabilitat legal davant els tribunals de justícia. Voldria fer un comentari. Aquesta moció que s'ha presentat avui, no sé si ho he dit, però està presentada per els tres grups, la Palma Sempre, Convergència i Esquerra Republicana, no pas pel Partit Socialista. Senyor Bellver, vol fer l'explicació del seu vot? Sí, anem a veure. Nosaltres indiscutiblement ho portem en l'ADN nostre i lògicament donarem vot de favor a aquest procés. De fet, agrair l'avinentesa que s'ha mostrat entre tots els grups municipals per poder arribar a un acord, degut a que nosaltres, com a Esquerra Republicana, ja vam presentar una moció de suport al referèndum i al procés constituent, la mostro al secretari per si la vol veure, en data 14 d'octubre. És a dir, nosaltres ja això ja ho portàvem com a partit. Des del Partit Demòcrata? Bé, bona nit. Nosaltres, com a partit polític, també donarem suport a aquesta moció. Només volíem fer un comentari, i és que aquí hi ha diversa política que no arreglarem mai, sobretot si entrem en el debat entre el cap i el cor. Vull dir, el cor no ens posarem bé d'acord. Però sí que volia fer un comentari, i és que som del ferm parer que les lleis estan per servir a les persones. Perquè som dels pocs que encara pensa que en aquest país la paraula transició definida al diccionari en aquest país no s'ha donat encara. Gràcies. Des del Palma Sempre? Bé, des de la Palma Sempre entenem que quan ens posicionem a favor que hi hagi un referèndum, bàsicament ens posem en un punt de partida que en el seu moment hi havia un 80% del Parlament de Catalunya que hi estava a favor, que hi donava suport, però que ha anat xocant sistemàticament contra aquest mur que és les diferents eines que utilitza l'estat espanyol. Entenem que sí, que podem entrar a debatre que si la senyora Venturós va ser anat a buscar el per part dels Mossos perquè si va ser requerida pels jutges o no, que si el senyor Mas, etc., el que sigui, però el que està clar és que tot això és una pantalla de fum que està posant l'estat espanyol per no voler saber dialogar, quan és plenament conscient que té un problema, que és que els catalans volem decidir quina és la nostra relació amb l'estat, i se'ns està posant totes les traves. Per tant, nosaltres, amb tots els punts que estan en aquesta moció, hi donem plenament suport. Vots a favor? Vots en contra? Per majoria absoluta s'aprova aquest punt de l'ordre del dia. Passem a la següent moció, que és una moció a favor de la reforma horària. El senyor Bellver, si vol fer la presentació i la defensa de la moció. Sí, gràcies. A veure, aquesta moció la presentem en consonància amb el que s'està treballant al Parlament de Catalunya des de fa mesos, una iniciativa per la reforma horària dins de la plataforma Ara és l'hora, que té com a objectiu principal intentar fer una jornada laboral més compacta i més flexible, que permeti donar més temps a les persones per poder-se dedicar a la seva família, als seus usos socials, als esports. En definitiva, el que s'està intentant amb aquesta reforma horària al Parlament de Catalunya és passar d'uns horaris industrials de
finals del segle XVIII, principis del segle XIX, quan va agafar força la revolució industrial en Anglaterra i després en Europa, a una societat més tecnològica pròpia del segle XXI. Doncs anem a votar aquest punt, aquesta moció, que ens parla de la moció a favor de la reforma horària. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. L'última moció, que la presentarà el grup del Partit Demòcrata, ens parla sobre la moció reciclatge de les xeringues. Sisplau, si vol fer la defensa del punt. Bé, aquesta moció va sortir perquè diferents veïns i veïnes del nostre municipi tenen una malaltia, fan ús de xeringues d'un sol ús i no saben on dipositar-les i moltes vegades van a parar els rebuig. Llavors llegiré la moció i després opinem. Moció pel reciclatge de les xeringues. El reciclatge és un dels aspectes pels quals es distingeixen els països desenvolupats i de manca qualitat de vida per a les persones. El reciclatge suposa un compromís de corresponsabilitat de la ciutadania i de l'administració per un entorn generat més sostenible. Fa anys a La Palma no només va adoptar els compromisos que es deriven de l'Agenda 21, sinó va portar-los a la pràctica amb una aposta per la recollida selectiva, mitjançant contenidors soterrats. Aquesta aposta ha fet possible que comparativament i en igualtat de condicions La Palma sigui un municipi objectivament més net que d'altres que no han fet aquest tipus d'inversions. Quan el reciclatge és una realitat ja consolidada tant al nostre municipi com a bona part del nostre país, s'escau plantejar-se nous objectius en la matèria. Veiem amb preocupació que algunes xeringues que s'utilitzen per part de persones afectades de diverses malalties no es dipositin en un contenidor específic, sinó que o bé es llencen al contenidor del vidre o del plàstic o van a parar al contenidor del rebuig. Les xeringues són potencialment portadores d'infeccions i de malalties que es poden transmetre, ja sigui per la manipulació directa de part de les persones que treballen als abocadors, com per efecte de les situacions en què el vidre o el plàstic experimenten aliatges en el procés de fusió. Per això, el grup municipal del Partit Demòcrata de La Palma, hereu del grup de Convergència, proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, ubicar en el consultori mèdic de La Palma en termini d'un mes un contenidor especialitzat per a dipositar-hi xeringues, així com un altre contenidor per a dipositar-hi altres materials mèdics potencialment perillosos pel risc d'infeccions que es poden transmetre en cas de contacte. Segon, ubicar 4 contenidors especialitzats per dipositar xeringues en llocs adequats del nostre municipi, abans del 31 de desembre d'enguany, per tal que les persones que necessiten utilitzar-los puguin dipositar-hi les xeringues amb les màximes garanties de seguretat. Tercer, fer difusió d'aquest acord a tota la ciutadania de La Palma per tal que pugui ser coneixedora d'aquests acords i dels consegüents compromisos. Quart, donar coneixement d'aquesta moció aprovada pel ple a la nostra corporació, tant a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques com a la Federació de Municipis de Catalunya. Té aquest tipus de recollida d'aquest producte determinat. Per tant, el nostre grup votaré a favor. Bé, si no hi ha cap més aportació, votem aquesta última moció, que és la moció pel reciclatge de les xeringues. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Tot seguit es va procedir a donar veu als regidors per fer els seus pregs i preguntes. Sisplau, des de comenci el Partit dels Socialistes. Sí, a veure, volíem fer un parell de... Potser una pregunta, o només un prec, un aclariment. El senyor alcalde s'ha passat al deute de l'Ajuntament a 7 de novembre. L'hem rebut el desglossament dels pagaments aquesta tarda, a última hora, l'he pogut llegir a través del mòbil, i a veure, puja 243.355 euros. Hi ha diferents... Quan vam rebre aquesta xifra, vam demanar al senyor alcalde que ens enviessi, si podia, una mica el desglossament de les empreses que eren, els imports, els conceptes, i després hi havia també una previsió de pagament de tot això. A veure, amb les quantitats més gruixudes, hem vist que, per exemple, l'AMB té un deute de 45.000 euros, que és més representat, més significatives, perquè no puc, repeteixo que a través del mòbil no puc llegir-ho de forma correcta. Després, Multianau, que és una empresa de neteja, té un deute de 53.000 euros. Seovall, que és l'empresa aquesta on
diguéssim que es fa la contractació de l'Àngel, el tema de passar que el personal mateix al poble, té un deute de 16.500 euros. Després n'hi ha Aigües de Catalunya, també n'hi ha, diguéssim, un deute important, també concessionària barcelonesa, diferents empreses, no? Però una mica és, primer, saber per què en aquest moment aquest deute és tan important i després si realment hi ha una possibilitat o unes previsions de pagament perquè, clar, són quantitats molt importants per a empreses que mantenen el seu dia a dia. Per exemple, aquesta Treball, per dir un exemple, és la que paga el salari de l'Àngel. Per tant, és a dir, necessita rescabalar-se i si totes les empreses van en aquesta línia, nosaltres hem de recordar que moltes vegades aquí hem fet acords i coses que deien, per exemple, que havíem de pagar 90 dies o 120 o no sé quants dies, no? I d'alguna manera també demanaria, i faria la pregunta, si el deute de la Generalitat de Catalunya que tenia amb l'Ajuntament de La Palma ha estat en aquest moment ja abonada o no. Sí. Bé, per analitzar el detall tot el llistat de pendents és una mica complicat, però bàsicament els números grossos, parlem de números grossos, parla de 245.000 euros, més o menys, el que ens deuen. Estem treballant, tenim un pla de tresoreria el qual el que vol és determinar el període de pagament. A més, és obligat per llei pagar dintre d'uns terminis, però també hi ha una altra casuística que és la que no ens permet aquestes liquidacions fer-les en el seu moment, i és que en aquests moments ens deuen 264.000 euros en subvencions d'infraestructures i 183.000 euros de subvencions finalistes. Això fan un total de 450.000 euros que en aquests moments ens deuen les diverses entitats. Bé, senyora Fort, treguin de l'error, jo no vaig estar-hi, però m'han comentat. En la festa major va haver una cursa atlètica. Una de les edats era l'edat compresa entre 8 i 12 anys. Es van apuntar un número determinat de joves per competir i a mi em van comentar que de tots els inscrits que van participar en aquella cursa, només va haver-hi una de categoria fèmina. Una persona que va competir amb tots els nois en aquella cursa. Si això fos cert, que crec que sí que ho és, però ja me'n desmentirà vostè si la meva informació ha estat tergiversada o no s'ajusta a la realitat, aquesta fèmina, independentment del lloc que va ocupar, el que sí que va passar és que va passar totalment desapercebuda. Era una altra pregunta relacionada també a la festa major. Tenim el costum en aquest municipi, i ara suposo que algú se'n tirarà a sobre i dirà que no, però tenim una festa, dins de la festa major, tenim una festa particular d'uns quants joves que després de consumir determinades begudes alcohòliques i subvencionades per a l'Ajuntament perquè donen diners perquè es pugui fer aquesta activitat, després ens provoquen destrosses materials. A millor també m'equivoco, però treguin de l'error si és així, doncs que al carrer Santa Maria, que el van adornar amb una sèrie de plafons i coses de marqueteria, com cada any fan, van aparèixer trencades. Sembla ser que després d'haver-se produït aquesta, anem a dir, festa, que s'anomena Slalom del Quinto. És a dir, nosaltres al llarg de l'any 2016 li hem facilitat la possibilitat de poder-se reunir, portar a terme un projecte on tenien la possibilitat d'instal·lar un servei nocturn de transport públic a l'Ajuntament, aquí a La Palma. Vostè, l'última vegada que li vaig fer aquesta referència, em va contestar que estava en contacte amb l'Ajuntament de Corbera per negociar no sé què d'un conveni amb l'Autocor per poder col·locar aquest servei aquí. La pregunta és com tenim la gestió del bus nocturn? Només això? Pregunto. Sí. Vale. Doncs, des de llavors hi hem estat treballant, hem tingut contactes amb Corbera, hem tingut contactes amb Autocor i és molt possible que a primers del 2017
des del gener del 2017, sortia en els programes de l'autocor el bus nocturn que organitzem conjuntament La Palma i Corbera. Una altra qüestió. Ho dic perquè Esquerra Republicana ho portava en el seu programa quan es va presentar les eleccions municipals de 2015. Nosaltres estem bastant sensibilitzats amb el tema de la cultura i que la cultura no fos un tema d'exclusió social. Hem tingut coneixement, entre altres coses perquè em va tocar assistir, que la diputada Maite Fandós, regidora de Benestar Social, va impulsar una iniciativa del programa Apropa't a la Cultura, que està adreçada sobretot a aquells municipis que tenen persones en risc d'exclusió social, per tal de poder consolidar aquest projecte. Es va celebrar a Barcelona el dilluns 24 d'octubre, és a dir, fa aproximadament uns 15 dies, a les 7 de la tarda. Es va presentar. Sap vostè, el regidor que toqui de Cultura, si La Palma va tenir representació a banda del regidor d'Esquerra Republicana que hi era allà, si l'Ajuntament es va presentar o només ens presentem quan diu allò de catàleg de festa major, la cultura va a la font o alguna cosa així, que hi ha un programa de cultura d'aquest. Bé, en aquesta reunió del projecte aquest de Propacultura no hi va poder ser. El programa de Propacultura, un programa que ja fa uns anys, de fet, que amb entitats de caire social s'hi va treballant des d'altres administracions, és un programa que coneixem i és un programa que volem anar seguint, malgrat no hagin pogut ser partícips de les reunions per veure com podem treballar per fer partícips de la cultura. De fet, des d'aquí a La Palma, pròpiament, hem anat treballant sempre per intentar que el ventall d'activitats culturals sigui el més àmplia millor, encara que en alguns casos pugui ser minoritària, però entenem que ha de poder ser qualitativa i poder acostar el fet cultural a tothom. De fet, les activitats culturals que es fan en aquest poble són gratuïtes, per tant entenem que hi pot accedir qualsevol persona. Intentem que no siguin elitistes en el concepte de preu, però sí en el concepte de qualitat, i en això ja estem treballant des de fa una pila d'anys. Senyor Feixas o senyor Esteve, em podria aclarir alguns conceptes que no sé si són reals o estan manipulats, però almenys amb vostè intentarem treure l'entrellat de tot això. Em consta per un informe de l'Institut Català de Seguretat Pública de Mollet que enviem a una persona a un curs de tir valorat en 360 euros. Aquesta persona, quan va al curs, no sé si és cert, hi ha dues persones que volen fer aquest curs i la persona que decideix qui va és el cap de policia, i el cap de policia decideix que el que ha d'anar és ell a fer aquest curs, en detriment dels agents, quan resulta que els agents passen més hores a la via pública que el propi cap. Però bé, aquest no és el problema, és que ens consta que aquest senyor, quan decideix anar a fer aquest curs, el suspèn. I ara ha demanat tornar a fer-ho i tornem a pagar una altra vegada 360 euros. És a dir, se'ns en van 720 euros en la formació d'aquest cap de policia, en quant a tir. Em podria vostè confirmar si aquest senyor per segona vegada fa el curs perquè el primer va suspendre i per segona vegada no deixa que vagi els agents a fer-ho? Bé, el cap de policia és el que ha fet aquest curs, el va suspendre, l'ha tornat a fer i l'ha aprovat. La primera vegada el va pagar l'Ajuntament, la segona vegada l'ha pagat ell. I el curs de tir, si ho demana un altre agent per fer el curs de tir, estarà en disposició de fer-ho o no? Amb una persona que el faci perquè després amb aquesta persona puguin anar a fer les proves de tir tots els agents, vam creure que n'hi havia suficient. Miri, durant l'any 2016, nosaltres en aquesta mesa hem aprovat la relació de catàleg de llocs de treball.
del qual Esquerra Republicana va votar a favor, els hi recordo. I llavors, analitzant el catàleg de llocs de treball, observem, i ara, si vol, m'ho pot explicar, observem que dins de la categoria hi ha un apartat que parla de dissabtes, diumenges i festius, i un agent el tenen catalogat com a 10 i el cap de la policia el tenen catalogat com a 15. No, perdoni, com a 20. És a dir, el doble. Això significa, i potser per l'auditori és convenient, significa que aquest senyor cobra el doble del que cobra un policia per treballar dissabtes, diumenges i festius. En aquest apartat, no de nòmina, en aquest apartat. Procuraré ser escuet amb les respostes. En principi, el que el cap de policia no pugui fer hores extres, jo em vaig informar, i si no em van informar malament, pot fer hores extres, o sigui, no és il·legal. Segona, el cap de policia, el preu de l'hora extra és exactament el mateix preu que qualsevol agent de policia. O sigui, que cobra el mateix. Si no les hagués fet ell, al ciutadà li hauria costat exactament el mateix, encara que les hagués fet un agent normal. Tenim un remolc que està censat en un altre municipi dins de les dependències municipals. En principi, per el que m'acaba de dir el senyor Fixas, això podria ser normal. Aquest remolc, que és d'un altre municipi, però que el tenim utilitzat nosaltres en dependència municipal, resulta que està carregat, senyor secretari, jo li dic perquè vostè, si necessita prendre nota, jo tinc les fotografies aquí. Si les necessita vostè incorporar, jo se les facilito. Resulta que aquest remolc està carregat de llenya. I és llenya que carrega personal de la brigada municipal. I resulta que se'n va a un domicili particular. Això és normal? Llenya. Suposo que són uns pins tallats i que van a parar a un domicili particular, que no passa res que hi vagi a parar a un domicili particular. Vull dir, no és ni llenya que es ven, ni cap cosa d'aquestes. Vull dir, no li veig el què. La segona pregunta, per referència amb el... Hem parlat molt del tema d'horaris, terrasses, parcs, etc. Que els ciutadans continuem queixant. S'ha parlat que hem fet banys, a vegades informatius, el senyor Esteban va parlar que és un tema potser que no hi ha un ordre que es va començar o no, sinó que es dona, es fa cas puntual, es deixa, la gent es torna a relaxar. A mi el que m'agradaria saber és, a part d'aquesta informació, hi ha algun registre oficial? Ho dic perquè hem visitat diversos bars, membres del grup, i no tenen clar l'hora de tancar. Sí, o sigui, a veure, suposo que estem parlant de les terrasses, no? Sí, bàsicament de les terrasses. Les terrasses necessiten un permís temporal per cada vegada que volen obrir. O sigui, hi ha permisos que són per l'època d'hivern, per l'època d'estiu, o fins i tot n'hi ha que ho demanen per un mes o per 2 mesos o el que sigui. Això és en base a una instància que fan, se'ls concedeix el permís i adjunt amb el permís, i això ho diu inclús la resposta de la instància, o sigui, quan se'ls dona el permís, se'ls hi adjunta el decret i la normativa que han de complir. O sigui, ells no poden dir que no ho saben perquè se'ls adjunta amb la resolució de la instància que han fet per sol·licitar-ho. L'últim ple ja en vam parlar, que estàvem en signatura, i parlo dels convenis. S'ha signat ja els convenis que teníem pendents amb Boli i Parròquia? Sí, amb el Boli està signat i estava signat des d'un bon principi. Hi havia un problema perquè es tenia que fer una modificació perquè era una incorporació d'una despesa que no estava prevista, es va tenir que fer una modificació. Aquesta modificació, com qualsevol modificació pressupostària, passa per ple i ha d'estar en exposició pública. Ha passat aquest moment d'exposició pública i ha d'estar pendent de tenir tresoreria per liquidar-ho. Farem un prec que hem detectat a la pàgina web que en l'apartat de gestió només estan penjats els pressupostos del 2008 fins al 2016. No hi ha cap històric anterior, no hi havia altres governs, també va haver-hi una comissió gestora. Això per quin motiu és?
ens agradaria que tot estigués publicat, tota la informació de tots els anys que porta funcionant aquest Ajuntament, no només els últims 8 anys. Després, fem revisió de les entrades i de les instàncies d'entrades i ens agradaria saber realment com es contesten i quina prioritat tenen, no? Perquè veiem que hi ha entrades del mes d'agost que no hem vist cap sortida que li arribi al destinatari, hem parlat amb algun destinatari, i després veiem entrades que entren un dilluns i el dimarts estan contestades, de la mateixa setmana. Llavors no entenem el criteri, ni les prioritats ni les decisions que es prenen, no? Ens agradaria saber en quines prioritats tenen per contestar les instàncies que entren. En principi, una instància va des de algú que entra una sol·licitud perquè li treguin una multa fins a un expedient d'una llicència d'obra. Per tant, les instàncies tenen una diversitat de respostes, de procediments, que és molt difícil de dir entra una instància aquest dia i l'endemà al cap de 3 dies i que tots siguin iguals. Per tant, és molt difícil dir si es prioritza o si una mica el tema és de prioritzar unes o unes altres. Simplement hi ha unes que pel seu, fins i tot per les persones per on passa aquesta instància es poden resoldre en seguida, i hi ha altres que fins i tot n'hi ha alguna que acaba passant pel plenari. Per tant, el procés de cada instància és diferent i per tant la resposta o l'agilitat en respondre depèn una mica de tot aquest complex funcionament de l'Ajuntament. La setmana passada van aprovar unes ordenances fiscals que vostès tenien filosofia de medi ambient, no? I que és el que vostè va comentar en la reunió que va tenir el Partit Demòcrata, i clar, vostès han fet una inversió en un renting, en un cotxe de la policia, el qual no lliga amb la seva voluntat política en medi ambient. Aquest cotxe contamina 129 emissions de CO2 per 100 quilòmetres, i clar, hi ha coses que no quadren, no? Aprovem ordenances fiscals per cotxes elèctrics i que no contaminin, però nosaltres en el mes d'agost, setembre, no sé ben bé, fem un renting amb una empresa amb un cotxe que contamina. És de la seva decisió de govern, no? Puc respondre? Sí. Aviam, aquest cotxe el posa a disposició la CM. La CM posa unes condicions molt acurades econòmicament. Està clar que un vehicle d'aquesta índole, un híbrid o un elèctric, multiplicaria per 4. Per tant, una cosa són les voluntats i una altra cosa són les possibilitats. Entenem que potser arribarà algun dia que fins i tot la CM oferirà uns vehicles d'aquestes característiques i llavors no pateixi que ens hi tirarem per demanar-ho. Però en aquests moments la CM, que marca unes condicions idònies econòmicament, ens posa aquest vehicle al davant. Només aquest vehicle al davant. Referent també a les entitats, en el deute que ha comentat abans el senyor Ordoi, hi ha l'entitat COI, que en la Junta de Govern del 2 de maig, que es va aprovar les subvencions a les entitats, estava inclosa i a data d'avui encara no se'ls ha pagat aquest import a aquesta entitat. Com pensen pagar-ho? Per quin motiu no s'ha pagat? Hem de demanar disculpes perquè això que es deu a COI és un deute que va passar desapercebut i és el deute de l'any passat. O sigui, aquest any s'ha pagat tal com tocava a COI i aquest ens el vam trobar de sobte, ens el van reclamar i administrativament s'havia colat i no teníem constància de què es devien aquests diners. És una de les pagaments preferents que tenim per realitzar, el més aviat possible. I després li vam fer arribar un mail al senyor alcalde amb unes
amb uns PDFs d'unes factures que havíem visualitzat aquí a l'Ajuntament, que ens van donar còpia, li vam fer arribar en PDF per fer unes consultes. Era una factura sobre potabilització d'aigua, a què es refereix, sobre una altra factura sobre uns honoraris de la professora de Portes de Coixí i després una factura sobre recollida d'animals. Quants animals s'han recollit durant el període d'aquesta factura i quants animals es recullen anualment. Ens agradaria si ens ho poden contestar. Jo respondré al tema de les puntes. Les puntes de Coixí és una factura que emet una veïna d'aquí a La Palma que té la titulació i fa classes de puntes de Coixí, i aquesta persona anteriorment estava dintre del capítol 4 de subvencions i aquesta persona rebia unes subvencions pel nombre d'usuaris jubilats que gaudien d'aquest curs. Una mica a criteri del secretari, en un moment determinat va dir que no es podien donar subvencions a persones físiques i per tant tenia que ser una factura. Ja fa un parell d'anys que aquesta persona factura, depèn del nombre d'usuaris, de gent que va als seus cursos, ens passa una factura i és la part de subvenció que se li dona per fer aquests cursos en l'espai del casal de la gent gran i que la majoria de beneficiats són persones grans. I les altres, el senyor Fisas ho explicarà. La factura d'Estenco que han trobat és una factura d'un contracte que tenim pel control de la gemel·la. Aleshores, això es tracta d'una desinfecció anual que fan a les tuberies a l'escola Bressol, al CAP, a l'escola, al camp de futbol, al poliesportiu i a la policia d'aquí de La Palma. I després, posteriorment, a la neteja hi ha uns anàlisis sobre la legionel·la que també fan, després d'uns dies que han fet aquesta desinfecció, fan aquesta analítica. És una qüestió que estem obligats a fer-ho. I l'altra... Gràcies. Sobre la factura de recollida d'animals també és un contracte que tenim en Fontgalí, que no es basa en determinades actuacions perquè és prèvia a les actuacions que es tindran durant l'any. És un contracte que es fa a començaments d'any i dura per tot l'any. Aleshores, aquest contracte inclou la recollida d'animals morts a la via pública o d'animals que estan abandonats. El tractament que han de fer aquesta gent dels animals que agafen, els animals morts, per exemple, estan obligats a costejar la incineració i els animals vius estan obligats, si estan ferits, a portar-los al veterinari i si no ho estan, a la desparasitació, desparasitar-los, posar-los el xip i acollir-los amb adopció en el seu departament fins que algú els adopta o si no, tenir-los allà. Això, a l'any 2015, aquest contracte era de 18.000 euros, era de 18.755 euros i en vistes a la recollida que van tenir durant el 2015 vam renovar el contracte pel 2016 i el vam rebaixar perquè s'havia reduït la quantitat d'animals, l'havíem rebaixat a 15.730 euros. Gràcies a una bona acció de la policia que en molts casos en els que pot guarda l'animal abandonat 2 o 3 dies, un parell de dies, i de vegades es troba el seu propietari i quan no, aleshores l'han de recollir els de Fontgalí. Molt bé, gràcies per tot. Doncs, cobert el torn de preguntes i preguntes dels regidors, anem per acabar.
al ple i donem pas a pregs i preguntes dels ciutadans de la Palma. Si volen fer alguna pregunta, algun prec? Jo sí. Jo es pot assenyalar a l'Ofises que el mes de maig va vindre un ple i entre diverses consideracions que vaig fer i demanant coses per al poble de Llumenat que hi havia malament, no sé si se'n recordarà, vaig estar-li parlant d'una furgoneta camió o motorhome que està al carrer Alberes, no? A mi se'm va contestar aquí el ple que es prendria en consideració, que s'indagaria perquè no ho sabia, i jo 2 mesos després, vista que no continuava el camió allà, els nens sortint de l'escola, nens petits, amb una escena d'1 metre, vaig enviar una instància, ho sento que vagi a distància, adjuntant fotografies de tot el dia 5 d'agost. Jo com a veïna em sento, no diré maltractada, però sí desconsiderada. Aquests camions, d'entrada ja vam dir que tenen la possibilitat d'aparcar perquè no està prohibit aparcar. L'únic és que vam intentar que se'ls recomanés, perquè en principi la queixa venia perquè es posaven aparcats a un lloc de la Cera on hi havia les parets de les cases veïnes que estaven baixes i podien entrar o facilitar l'entrada a les cases aquestes o així. I se'ls va recomanar, i sé que em sembla que hi ha 2 o 3 furgonetes d'aquest estil, i bé, una, alguns dies d'aquests jo l'he vist aparcada a l'altre costat, on hi ha les parets altes dels edificis, està més amunt de l'escola, més amunt d'on hi ha els contenidors, i alguna altra la veig aparcada a dalt al carrer Collserola. I que es va aprovar augmentar l'impost municipal dels vehicles antics, dels vehicles clàssics. Només m'agradaria saber per quin criteri s'ha pujat. Consideràvem, abans hi havia només un tipus es considerava com un tipus de bonificació que eren tots els vehicles de més de 25 anys i per una altra banda els històrics. Llavors, en el seu moment hi havia el 100% de bonificació, s'entenia que un cotxe històric tenia el seu valor patrimonial i tot plegat. En aquests moments s'ha fet una distinció, els valors històrics, els cotxes històrics que passen tot un procés i no és l'Ajuntament, sinó és la Generalitat amb el departament corresponent qui dona aquesta catalogació d'aquest tipus de vehicle. En vehicles històrics sí que hi ha el 100% de bonificació. Sí, és un parell de preguntes relacionades amb el senyor, amb el tema que ha presentat l'Enric del policia que treballa 13 hores. Parlant des del total desconeixement i vull dir, una cosa que m'ha sobtat. Són 2 preguntes ràpides. En primer lloc, es pot treballar 13 hores en un dia? I en segon lloc, suposant que aquest policia va agafar hores extres aquest dia i no havia treballat les seves 8 hores normals, perquè si no fan 21 hores, suposant això, és a dir, per què no es va agafar un dia de festa en un altre moment i se li va posar... És a dir, per què es va fer aquesta distribució? Es va agafar 13 hores extres i no es va canviar el dia de festa? Les hores extres hi ha un límit anual d'hores extres i el fet que les cobrin o les vulguin imputar, com que l'hora extra és una qüestió voluntària, és voluntari el fer-ho d'una manera o d'una altra. Però 13 hores en un dia? Com? 13 hores en un dia? Siguin extra o no, Siguin extra o no. A veure... Quan s'han de combinar coses perquè hi ha d'haver agents, jo no faig el calendari i vull dir, de vegades és necessari. Moltes vegades els mateixos policies ho han hagut de fer, això. No és lògic, però són moments molt puntuals. També per l'Esteve, em podria explicar quin és el sistema que fa servir la policia per controlar la zona blava? A veure, fins ara
recorregut, apunten les matrícules dels cotxes, les apunten en un full on queda reflexat quin lloc exacte de la zona blava. Això ens serveix com a estadística també de la seva utilització, i al cap de passada una hora i mitja, tornen a passar, i si la matrícula aquella continua estant al mateix lloc, llavors és quan multen el vehicle. Això fins ara. A partir d'ara s'han repartit, o es reparteixen, o es repartiran uns rellotges per les botigues, i aquest rellotge és el que l'usuari el posarà amb l'estona que ha d'estar allà, i ells miraran el rellotge. Si el rellotge està en hora correcta, doncs no passa res. Si aquell rellotge està en una hora en què ja ha passat del temps permès, doncs és quan estarà multat. Ignasi. Va comentar, la gent que va estudiar a l'Institut de Corbera, si passa que no té un autobús que els porti fins a l'institut, han d'agafar el transport públic, els deixen a la rotonda de Can Xorra i han de caminar fins a l'institut. I no hi ha una possibilitat de crear una mena de transport al poble que poguessin pujar tots i baixar tots i estalviar-se aquesta mena de transport públic o... Home, aviam, el transport gratuït pels estudiants només amb l'ensenyança obligatòria, és a dir, fins a l'ESO. Llavors l'ESO, tant els que fan a Baixa Can Margarit com els que pugen a Can Baiona, sí que entra dintre del servei escolar. El que passa que fins i tot hi ha l'avantatge que els d'aquí a la Palma sí que gaudim d'aquesta qualitat, però per exemple la gent de Corbera, com que estan en el mateix municipi, no tenen aquest bus. Llavors què passa? Que amb el batxillerat això ja es trenca. Llavors què passa? Que com que hi ha aquesta circumstància en què cadascú s'ha d'espavilar, tothom fa el que pot, s'agrupen, per exemple, s'agrupen 3 o 4 nanos i els pares i els pugen i els baixen, llavors és difícil aconseguir un transport en el que hi hagués un ús majoritari per fer aquesta ruta només. A 3:15 es va donar per acabat el preordinari municipal.